Des del Terrat. Amb guió original d'Enric Establés, presentació de Josep Moyano i Adolf Ureta. Des del Terrat, de tot per tots. Hola, com va tot? Tornem a trobar-nos per passar una estoneta agradable, intentant descobrir els detalls i coneixements que ens escapen cada dia, perquè la feina i l'expressa no ens deixen ni respirar. Et convidem a la nostra terrassa radiofònica, asseguts amb unes hamaques comodíssimes, entre plantes i amb un aire fresquet que dona gust estar. A més, comptem amb la col·laboració d'Adolf Ureta, qui ens condueix per les rutes del coneixement. Com estàs avui, Adolf? No podria estar millor. Amb vosaltres és un plaer. Els que gaudim som nosaltres, perquè ens condueixes pels camins del coneixement i la saviesa. Buf, mare meva, el que haig d'escoltar. El dia passat ens vas estar explicant algunes de les dificultats que els van sortir els vaixells espanyols per transportar les mercaderies de les Índies a la metròpoli. Sí, que no van ser poques. Ens vam aturar a considerar els pirates i els corsaris. Avui m'agradaria que retornéssim a les intencions de Cristòfol Colón al descobrir el nou món. Bé, van dir fa uns programes que per la reina Isabel i per Cristòfol es tractava d'una expansió del catolicisme, una cosa així com l'expansió de la croada peninsular. Recordem que la unió dels reines de Castella i Aragó va aconseguir acabar amb el domini àrab a la península i amb això la imposició de la fe catòlica romana. Jo vaig dir per què no l'anomenaves cristiana. Així és, i jo et vaig dir que t'ho explicaria amb més detall. Pues sí, l'estic esperant que me l'expliquis. A veure, però no m'has dit que t'expliqui lo de la fortuna de Cristòfor Colón? Però és que ho vull saber tot. Mira, tinc anotat lo de la fortuna de Colón, lo de la fe cristiana, lo de Joana la Boja, lo del jubileu, Erasme de Rotterdam. Aquest pas, aquest programa durarà més que les obres de la Sagrada Família. Bé, llavors anem per parts. Acaba lo de Cristòfor Colón i després seguim. Doncs resulta que Colom era religiós, vull dir, de religiositat profunda. Ja et vaig dir en un altre programa que va escriure el llibre de les profecies, amb comentaris a les profecies bíbliques. Si estudiem les dades i investigacions que s'han realitzat sobre Colom, trobem opinions per a tot. Uns diuen que pertanyia a una ordre de cavalleria dels creuats, altres que era jueu, altres que era un bon cristià, uns altres que només ambicionava els diners i el poder. De fet, és una de les figures històriques més controvertides, donada la seva importància històrica i les dades que ens falten sobre alguns aspectes de la seva vida. Per què s'anomenaven creuats els que anaven a Terra Santa? Sembla ser que els pirates creuaven unes tires vermelles en forma de creu i d'aquí li ve el nom de creuats. Però seguim amb Colón, que ja m'estàs obrint un altre jardí, Josep. El que sembla que va passar va ser que els turcs otomans havien conquerit Palestina, avançant fins a acabar amb l'imperi romà d'Orient, anomenat també imperi de Bizanci, prenent Constantinople el dimarts 29 de maig de 1453, per ser exactes, i avançaven cap a Europa. Ja et vaig dir que posteriorment a aquesta època es va posar a les portes de Viena, la qual cosa va portar l'Aliança Europea, que els va derrotar a la batalla de Lepant en l'any 1571. Sí, vàrem parlar d'aquella batalla. Doncs bé, Cristòfor Colom ve de ser cavaller creuat. Per ser jueu o només per ser un bon catòlic, desitjava obtenir una bona quantitat d'or amb la qual poder finançar una gran creuada i reconquistar les terres de les que els otomans s'havien apoderat. D'altra banda, Isabel, que també era una bona catòlica i volia expandir la fe catòlica romana, pensava el mateix que Colom i va decidir donar-li suport. Imagina't fer arribar el cristianisme al llunyà Orient. Per la seva banda, Ferran, el rei consort d'Isabel, juntament amb el papa, pretenia que Colom entrés al Japó i avancés per la rereguarda otomana per atacar llavors els infidels musulmans per dos flancs, de manera que la victòria estava assegurada i Terra Santa tornaria a mans cristianes. Una altra vegada ens trobem amb un domini polític estratègic. Doncs sí, i és la història. En resum, la cosa va acabar en que el famós i ric Cipango, del qual va parlar Marco Polo, no eren les illes descobertes per Colom,
A partir d'aquí, les coses no li van anar a Cristóbal Colom com pensava que li anirien, ja que no va poder tornar amb tantes riqueses com pensava al principi. Però els espanyols que van anar a les Amèriques es van dur moltes riqueses. Sí, però això va ser després, quan va començar a explorar-se a l'interior del continent. El pobre Colom no es va menjar una rosca de tot allò, sinó que va haver de conformar-se amb títols i nominacions, però amb pocs dels diners que pensava trobar. De fet, segons alguns documents de l'època, Colom va seguir somiant amb aquest desig de reconquesta fins al dia de la seva mort. I amb això, l'absència de la croada desitjada. Sí, els turcs van seguint avançant, i no va ser fins l'any després que se'ls va poder frenar a Lepant. I com va acabar Colom? D'una manera molt trist. Veuràs, els reis, en veure que en el seu primer viatge no portava res del promès, van començar a pensar que el pobre Cristòfol no caminava molt bé del cap i es van fer enrere en el finançament d'altres viatges i el que li havien promès al pobre Colom. Ell va portar productes desconeguts a Espanya. Sí, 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 però les patates, els tomàquets, el blat de moro, el tabac i alguns lloros escandalosos, per molts colors que tinguessin, no pagaven cap creuada ni indicaven el camí de la rereguarda otomana. La resta dels seus dies els va dedicar Colom a reclamar el tracte que havia fet amb els reis abans de zarpar. I les coses se li van complicar encara més amb la mort de la reina a l'any 1504, que sembla que era de qui li feia més cas. Cansat i malalt, just a l'any 1506, Ferran li va lliurar una carta a Valladolid oferint-li que renunciés a tot el que havien acordat, és a dir, la senyoria de les terres descobertes a canvi d'una senyoria a Lleó. El mateix any, mor Cristòfol Colom a Valladolid, pobre i oblidat. Pobre home, després del que havia fet i la bona intenció que tenia. Però ja saps com és la política i l'economia. Si serveixes, vals. Si no serveixes, estàs devaluat. Fixa't fins a quin punt va arribar la cosa que mentre Colom caminava, desesperat reclamant els seus guanys, un tal Américo Vespucio, florentí, va ser més espavilat i va publicar alguns treballs sobre que les terres descobertes no eren les Índies asiàtiques, sinó un nou continent. Per això, i en el seu honor, per tan magne descobriment, aquestes noves terres van acabar rebent el seu nom i el pobre Colom va morir oblidat de tots, donat per desequilibrat mental i pobre com una rata. Uns anys després d'aquesta nominació en honor d'Américo Vespucio, es va voler reconèixer l'error i tornar-li a Colom els honors, però ja era massa tard. Amèrica havia cobrat personalitat pròpia i no es va poder tornar enrere. Tan sols es podia consolar amb un dels noms d'un dels països americans, Colòmbia, posat en el seu honor. I així està fins ara. La vella dita que diu «Uns carden la llana i altres porten la fama» ho hem vist aplicat en més d'una ocasió al llarg de la història. Llavors, Colom descansa a Valladolid. Mira, fins on van ser els renous del pobre Cristòfol, que ni un cop mort el van deixar en pau. En morir, es va realitzar el funeral a Valladolid, a l'església de l'Antiga, i es va depositar el seu cadàver al convent de Sant Francesc de la ciutat. Però com el seu fill Diego sabia de l'afecte que sentia el seu pare per Sevilla, l'any 1509 va traslladar les seves restes al monestir de Santa Maria de les Cuevas, més conegut com la Cartuja de Sevilla. Més tard, una tal Maria de Toledo, vídua del fill de Colom, cosina de Ferran el Catòlic, neboda del duc d'Alba, filla del comendador major de Leó, com virreina de Santo Domingo i benefactora de la seva catedral, es considerava amb presència suficient com per reclamar al rei Carles el trasllat de les restes de l'almirall de la catedral de Santo Domingo. I allà es van emportar les restes del pobre Colom, com per donar-li caché a la catedral. Però no acaba aquí la cosa, ja que es van tornar a traslladar a l'Havana, sembla ser que en l'any 1795, i després una altra vegada a Sevilla, on el 17 de novembre de 1902 van quedar definitivament col·locats en espera d'aquesta vinguda de Crist de la que havia parlat i predit en el seu llibre Les profecies. Llavors, haurem d'anar a Sevilla per veure la tumba de Colom. O no, perquè en cada un dels llocs on va estar les seves restes afirmen que segueixin allà i les altres són falses. Mare meva, mare meva, sembla que estem una altra vegada com amb les relíquies. Cada un vol tenir a la seva església. Així és. Alguna part, algú més o important. Així és. Ens fixem en el missatger en lloc de fixar-nos la nostra mirada en el missatge.
I en aquest tema tornem a la reforma que va emprendre Luther. Els arbres de les doctrines no es deixen veure la muntanya de la salvació, la puresa i la senzillesa de l'Evangeli. Sigui com sigui, en totes les peripècies de Colom hi ha un missatge que podem explicar-los. Les seves intencions van ser bones, lloables i mogudes per un desig profund de servei a Déu. De vegades, a nosaltres ens passa el mateix, impulsat per les emocions, fent coses que potser no són les més correctes. La història de Colom ha de servir-nos per calcular bé les nostres decisions, no estirar més el braç que la màniga i fer cas del consell que ens va donar Jesús, que segur que Colom coneixia com a ben estudiós de la Bíblia, que diu el següent: perquè qui de vosaltres volen construir una torre, no s'asseu primer i calcula les despeses i veure si té el que necessita per acabar-la. No sigui que després que hagi posat el fonament i no la pugui acabar, tots els que ho vegin comencin a fer burla d'ell dient: aquest home va començar a edificar i no va poder acabar. Doncs haurem d'aprendre molt del consell bíblic i no ignorar-lo, sembla que va fer Colom. Moltes gràcies, Adolf, per aquest passeig per la història. T'esperem una altra ocasió perquè ens acompanyis a passeig per alguns jardins que encara no hem descobert. Encantat, aquí estaré. Gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos amb les passejades per aquests jardins de la ràdio. Soc en Josep Moyano, us he parlat amb molt de gust i us espero a la nostra propera trobada. Si t'ha cridat l'atenció el contingut d'aquest programa, vols ampliar la informació que hem ofert o desitges fer alguna aportació, pots contactar amb nosaltres a noutemps.cat. El proper dia ens tornem a trobar. Fins llavors, us desitgem el millor.